Com esteu? Les tempestes continuaran durant aquestes pròximes hores. La nit de dimarts i dimecres tornarà a haver-hi xàfecs en sectors sobretot de la Costa Daurada, però també n'hi podria haver puntualment en punts de la Costa Central. I de cara al migdia i a la tarda, ruixats i tempestes en moltes comarques del Pirineu, Prepirineu, Catalunya Central, en aquest cas dimecres segurament més presents cap a sectors de la Catalunya Central i Pirineu Oriental, més que no pas cap a sectors de l'oest. De cara als dies vinents, a poc la inestabilitat anirà disminuint, però encara aquest dijous esperem ruixats en moltes comarques del Pirineu, fins i tot en alguns punts d'altiplà central o Catalunya Central, però ruixats ja més dispersos, més puntuals. I de fet, de cara a divendres i al cap de setmana la inestabilitat anirà menys i al cap de setmana esperem el temps més estable i més assolellat de la setmana, probablement encara amb alguns intervals de núvols, però en predomini de les clarianes. Pel que fa a les temperatures, a l'alça aquests pròxims dies, sobretot de cara al cap de setmana, com més passin els dies, més pujarà el termòmetre, però encara, com heu vist, de moment aquest dimecres farà una mica de fresca. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.